Farem aquest tren de noms catalans amb la meva nòvia, que és de Vietnam, vale? Així que, vinga, va. A veure quin li agrada més, de l'1 al 5. Ivet. Ivet. 1 to 5. 4. 4. Ivet, número 4. A mi m'agrada bastant, jo el posaria més alt. Següent, Alexia. Alexia is number 2. Número 2, se'l posa... Similar to football player. Alexia Putellas. Ella ho va veure al Museu del Barça. Seria número 2, jo el posaria, el canviaria. Ivet número 2, Alexia 4. No m'agrada. Xavier. Xavier. Like my aunt. My uncle. 5. No li agrada Xavier. Número 5. So number 3 and number 1. Bruna. A mi m'agrada. Per a mi número 1. Bruna. 3. Número 3. Now number 1. Only left. Oh my god. Paula. Pues també número